Avui encara no contem amb un banc públic tant com a nosaltres desitjaríem i el mercat bancari és un oligopoli molt poc sotmès a les regles del lliure mercat. Les principals entitats s'han reduït de 45 a 10 i els 5 principals bancs de l'Estat gairebé tenen el 70% dels actius de l'Estat espanyol. Mentre omplim diaris de sessions parlant de com impulsar les zones rurals i com contribuir a la creació d'empreses, veiem que les oficines bancàries van minvant els serveis que donen a les poblacions i fins i tot van tancant oficines. A Catalunya, del 2008 al 2021, es van tancar 5.840 oficines i, concretament, 503 municipis no disposen de cap oficina bancària. Queda palès que els acomiadaments no guarden una relació directa amb cap necessitat d'amortització de llocs de treball per fer front a dificultats econòmiques. I no és normal que es cobri als usuaris comissions per tot i mentrestant no disposin d'oficines als seus barris o poblacions o no disposin ni tan sols de caixers automàtics o hagin de fer llargues cues per ser atesos. La desaparició de les caixes i la concentració bancària produïda ara fa 15 anys ens hauria d'haver ensenyat quines són les conseqüències. De fet, arribats en aquest punt, toca preguntar-nos si com a societat és normal permetre acomiadaments col·lectius a empreses que no només no tenen pèrdues, sinó que tenen beneficis mai vistos. I també aprofito per instar els partits amb majoria a la mesa del Congrés de Diputats a tramitar de forma urgent les lleis com la proposició de llei de garantia d'accés als serveis bancaris i la de garantir el retorn social del rescat bancaris provinent del Parlament de Catalunya.